Anem a veure si tots els materials són conductors de l'electricitat. Doncs tècnicament sí, tots els materials són conductors. El que passa que n'hi ha de més conductors i menys conductors. I ens basem en un principi que es coneix com a llei d'Ohm. La llei d'Ohm ens diu, en funció de la intensitat que circula a través d'un conductor, com de bo arriba a ser aquest. Aleshores tenim des de superconductors fins al que en diríem aïllants. Aïllants, o a vegades també se'n diuen dielèctrics. D'acord? I entre aquí hi ha un ample marge de resistències. Resistència. Aquests tenen resistència 0, 0 ohm, i aquests tenen una resistència molt gran, d'acord? Molt més gran que el, moltíssim, milions. La llei d'ohm la podem expressar de forma molt senzilla amb una divisió, d'acord? Ens diu que la resistència és igual a el corrent, d'acord? A la tensió que apliquem entre el corrent que circula. D'acord? Resistència igual a la tensió en volts entre la corrent o el corrent elèctric, que seran els amperes. Aleshores aquí les unitats ens quedaran els ohms, són igual a els volts dividit entre els amperes. Veiem? Llei d'ohm. Un ohm és igual a un volt dividit entre un amper. Fent un dibuix d'aquest muntatge, d'acord, podríem veure que una resistència d'un ohm, esborrarem això, una resistència d'un ohm, doncs la trobarem quan muntem una font d'un volt, connectem aquí la resistència de un ohm i ens circuli, compte, de positiu a negatiu, o sigui, la intensitat ens anirà en aquest sentit, serà de 1 amper i així ho traiem. Llavors la resistència d'aquesta, si no la coneguéssim, podríem fer el càlcul automàticament, diríem un volt entre un amper ens donarà un ohm.